I de nou, benvinguts a Eufènix Barcelona. Hola, bon dia, gent d'Eufènix. Avui tenim l'honor de tenir aquí el Joan Fígols, geobiòleg, que ens explicarà una mica de què va tot això, perquè és una cosa que molt poca gent desconeix, inclús jo mateix, i estaria molt bé que ens expliqués una mica què va tot això, perquè és de cares a la salut nostra, i això és important, perquè si no ens cuidem nosaltres, qui ho farà? Veritat. I aquesta és la història, no? I doncs, Joan Fígols, com vulguis. Molt bé, Jaume, moltes gràcies. Sí, jo em dic Joan Fígols i, la meva trajectòria, per explicar una mica la història, en el 2005 vaig acabar els estudis de geobiologia a Barcelona, vaig anar a un institut a estudiar-ho un parell d'anys, però el que va passar és que quan vaig acabar vaig començar amb pèndols i varilles, com tothom, però un jesuïta em va ensenyar a sentir com senten els animals. I aquí es va canviar tot completament. I, vaig comprovar diverses coses. Una de les més importants és que els nostres edificis dels nostres pobles i ciutats estan ubicats a sobre d'aquestes radiacions. I, hi va haver una noia que feia reportatges i li va interessar el tema i va dir, vale, estic d'acord, però agafaré 25 geobiòlegs i vindrem al teu poble a comprovar això que dius. I sí, quan vam anar allà, els hi vaig dir als geobiòlegs, mireu, ara veureu com està tot construït així, i tots hi-hi-ha-ha, això no ho he sentit a dir mai, dic, anem a mirar, sí. Quan van acabar el reportatge, inclús el reportatge es diu, i, es fan preguntes de per què es va fer així. Llavors hi ha una associació a nivell estatal que es diu GEA, que és una associació de geobiòlegs, i també va passar el mateix. Van venir 25 geobiòlegs, aquests ja més preparats, arquitectes, tècnics, gent més formada, i a la qual també els vaig dir el mateix. Veureu com està tot construït així, teniu en compte aquestes radiacions. I tots igual, el mateix. Això no ho hem sentit a dir mai, vols dir... Quan vam acabar les rutes i el que els vaig ensenyar, vam veure que sí. Inclús això es va publicar en un article a la revista a nivell nacional, afirmant que els edificis semblava que estaven a la seva amplada i a la seva direcció concorda amb aquest tipus de radiacions. I aquí va començar tot. El meu poble, també a l'Ajuntament del meu poble, al veure que el que deia tenia sentit i ho van comprovar ells també amb unes rutes que vam fer, doncs em va fer un plano de les corrents del poble de Puig-reig. I, això està a l'Ajuntament, i està a la meva pàgina web, si algú vol veure, i això és com a curiositat, perquè és el primer poble de l'estat espanyol que encarrega una cosa d'aquest tipus. I, aquí va ser on jo em vaig quedar frenat. Vull dir, com a geobiòleg, actualment, si tu fiques geobiòlogo o fiques geopaties a internet, doncs et surten una sèrie de geobiòlegs i jo ja sóc més anterior que ell. Vull dir, em podia haver desenvolupat, però em vaig quedar frenat perquè, esclar, totes les cases hi ha aquestes radiacions, el que no podia fer era anar a una casa, cobrar uns diners per un estudi i dir-los, ho teniu molt malament i no hi ha solució. Em vaig dedicar durant 15 anys a trobar una solució i ara, al final l'he aconseguida i crec que és el més important del que he fet. He fet numerosos estudis secs, per exemple, he fet més de 200 estudis secs, amb la qual, en una vivenda que, per exemple, ja m'han dit que hi ha una persona amb càncer o amb una malaltia greu, sempre he endivinat la banda que dormia la persona afectada. I després, per comprovar que el que jo sentia era cert, doncs vaig fer un estudi sec davant notari. L'estudi sec davant notari és agafar un espai de 14 metres per 5, en el qual la meitat hi havia radiacions per corrents d'aigua subterrània i l'altra meitat no, i amb un antifàs que el notari va comprovar abans, i a més el notari no tenia gaire ganes de que no li agradaven gaire aquestes coses, vull dir que encara va ser més metòdic, doncs em va fer entrar amb l'antifàs posat jo, primer ho va comprovar ell, i després me'l va posar a mi ben posat, em va fer sortir de l'espai, em anava passejant per dintre aquells 70 metres quadrats i em deia aquí. Jo tenia que dir
si estava sobre de radiacions, d'aquestes radiacions o no. Per això amb l'antifaz posat, I, bueno, la prova va ser que vaig fer, amb 15 vegades seguides que m'ho va dir, 15 encerts. Això hi ha l'acte notarial a la web i hi ha un vídeo que ho explica una mica, bueno, tot això. I, bueno, el tema s'ha anat complicant per tot el que he anat descobrint. Hi ha biòlegs que fan estudis i això, però no concordem. Amb els geobiòlegs de més renom, això està malament dir-ho, no estan ben fets, perquè jo he anat darrere seu amb la gent de la casa i els he dit, oita, això és així i em fan cas a mi. No? I llavors veig que, una cosa, o sigui, perquè una persona pugui demostrar que sent realment aquestes radiacions, el que s'ha de fer és l'estudi sec davant notari. És l'única garantia que fa o que pot demostrar que aquesta persona sent aquestes radiacions d'una manera clara. Perquè una persona vagi amb una varilla o amb un pèndol, tu pots agafar una varilla, estar en un lloc i dir, ostres, aquí no hi ha radiació. O estar al mateix lloc i dir, ostres, aquí sí hi ha radiació. O no hi ha radiació. Llavors, les varilles, per exemple, poden ajudar a trobar radiacions naturals, però també pot ser que per la teva tensió faci que sentis que la varilla es mogui, o, per exemple, l'estat estàtica, o, per exemple, per suggestió, per molts factors. Llavors, les varilles fallen més que una escopeta de fira, és el que jo he comprovat. I el pèndol poder també. El pèndol és més fiable, Jo t'ho dic perquè a vegades jo soc, tinc a mi m'agraden molt els animals, llavors tinc els animals, per exemple, els coloms, no se sap quin és mascle o femella, i aquí m'ha vingut molta gent amb pèndols, m'ha vingut molta gent per saber el mascle o la femella, i tothom, aquest és mascle, i era femella. Sí. S'han equivocat bastant aquí amb gent que venia també, que jo entenc que jo no fallo mai, i deia, doncs a veure. Aquest és un dels problemes. No fa gaire, per exemple, ara per posar un exemple que tu has sortit, doncs vaig fer un estudi amb una persona amb la qual tenia un càncer de tiroides, no? I, esclar, tenia un creuament de corrent d'aigua amb una línia Curry aquí i amb un Harman que li passava. Llavors em va dir que va anar amb una kinesiòloga que li va dir que el càncer era bo, que no era dolent. I jo, sapiguent la intensitat que tenia aquí, em vaig pensar, això no pot ser que sigui bo, s'ha d'haver posat molt dolent això, amb aquesta radiació. Doncs li vaig dir, vés corrent amb el metge, que feien les proves ràpides. Sí, perquè aquella kinesiòloga és molt bona, aquella persona m'han dit, vés amb el metge, i va anar amb el metge i, evidentment, tenia un càncer d'aquests dolents i d'això. Per això que a vegades dius, jo ho encerto o no ho encerto, t'ha d'anar molt tant. Igual que fer un estudi. Un estudi a casa no és un joc. O sigui, no es tracta d'anar amb les varilles i se'n mou, no se'n mou. Es tracta de fer, perquè hi va la salut de tota la família. Llavors, la persona que fa, sobretot, el tema de les radiacions naturals, que són les més importants. Perquè són les més importants. Aviam, pots tocar altres coses, les artificials, que també val la pena mirar-les, no? Aquí, per exemple, tenim uns aparells en el qual tu pots mirar les radiacions artificials per camp elèctric, per camp magnètic. Pots agafar l'alta freqüència de telefonia mòbil, d'antenes, de wifi. Pots agafar, per exemple, amb aquest, pots mirar el garrador que hi ha dintre l'habitatge, o la radioactivitat que tens dintre casa. Això ja està bé, però tot això ja es mira amb aparell. Això, qualsevol persona que vagi amb un aparell li marcarà el que marca l'aparell. Llavors, té poc recorregut que una persona corri amb aparells. Aspectes que són importants i val la pena tenir-ho en compte, però que no té cap secret. Hi ha uns aparells que marquen i unes solucions que pantallen. O pantallen o filtren, depèn del que el professional digui que funciona. Però el tema de les radiacions naturals ja és un altre tema. Llavors, s'ha de ser una persona que realment senti. A vegades et trobes amb gent que tenen una malaltia greu i dius al llit del que tenen i diu, però és que a mi m'ho ha fet un geobiòleg de nom. Sí, ja, però
t'ho has fet malament. No. Llavors, bueno, això de les radiacions naturals, per sentir-les s'ha de fer un estudi sec davant notari. És l'única garantia de que sent varides i pèndols, que es moguin o no es moguin, no pot ser per una radiació natural, però pot ser per moltes altres coses. Llavors, no pots fer venir una persona a casa i que t'ho senti o que no t'ho senti. Jo crec que s'ha de fer un estudi sec per demostrar que aquesta persona sent de veritat. Tornant una mica enrere, jo que sóc una mica... que jo no havia sentit a parlar d'això gairebé fins avui, i com jo crec que hi deu haver molta gent, com va ser que tu vas començar a informar-te d'això, o informar-te, o aprendre, o saber la necessitat d'aprendre això, o què va ser el que et va moure a ficar-te, diguem, en aquest món que fins ara és bastant desconegut? Sí, jo tenia una empresa d'acabats de moble, d'acabats pels mobles, i nosaltres teníem 8 o 10 treballadors i fèiem sobretot mobles per la Casa Roca, per moltes empreses, i treballàvem per mobiliari infantil. També treballàvem per una empresa de mobiliari infantil d'alta gamma, que jo tenia que tenir les fitxes de seguretat de tots els productes que hi havia allà. Llavors, tots els productes n'hi havia que deien que un cop sec, al mullar desprendien CO2. O si ho tocaves amb les mans, un cop acabat el moble, que rentessis les mans darrere. Jo pensava, ostres, això amb mobiliari infantil? En definitiva, li vaig dir amb l'empresari, i l'empresari em va dir que això eren tonteries, que això no mirava ningú i que d'això. Em vaig intentar crear una zona de pol·lució zero, en la qual el mobiliari fos d'emissions zero. Saps? Però, clar, el mobiliari només, llavors va entrar el tema de les radiacions. Les radiacions elèctriques i això. I, també ho vaig veure una cosa clara. Però després va ser el tema de les radiacions aquestes naturals. Aquí sí que vaig quedar així, podem dir, xorrada. I inclús un meu company, en aquell moment, li va venir un gebiòleg i li va moure el llit de lloc i això, i jo vaig dir, ostres, dic, perquè deixes prendre el pèl, no? Dic, ets molt ruc, perquè deixa't prendre el pèl, perquè llavors anàvem amb pessetes, no? Fer l'estudi per 25.000 pessetes i a sobre encara... Però la coincidència va ser que jo també vaig viure el tema d'aquest de les radiacions naturals amb la meva pròpia carn. I aquí sí que va canviar tot. Vull dir, aquí sí que se'm va obrir els ulls d'una manera. I llavors va ser quan vaig anar a estudiar-ho a Barcelona, i tot el procés que us he explicat abans. Però era molt escèptic. Vull dir, jo vaig passar un mes que aquell meu company que el veia i és molt ruc, deixar-te prendre el pèl per un tio que ve aquí amb un pèndol i et diu... En fi, vull dir que escèptic... Jo quan una persona em diu això són tonteries, jo no em molesta perquè penso fa un temps eres així, també. No hi ha res suposo, com provar les coses i veure si et van bé o no et van bé, per poder opinar. Sí, sobretot quan has tingut una experiència que t'ho ha deixat clar. Sí, perquè vivim al món de vendre fum, de vendre històries i de vendre... de vendre moltes històries, no? Abans, antigament eren les religions i ara són, tots són forces i coses i... Hi ha d'haver una mica de garantia de que la persona sap del tema. No sé, és difícil això a vegades, però us he tornat a dir-lo de l'estudi sec, fer coses que la gent digui, ostres, hi ha una garantia que aquesta persona té un nivell, saps? Perquè si no, tot l'altre, els pèndols, d'adivinar amb els pèndols i això, clar, sí, però a vegades el que em deies tu del pèndol, no? Si tu ets una persona que adivines amb el pèndol, vés davant notari, que es fiqui un paper aquí cada mà, i que et gires d'esquena, et tornes a girar i et diu on tens el paper. I això que tu facis 15 vegades seguides, que ho encertis 15 vegades seguides, això demostrarà que tu amb el pèndol endevines on hi ha el paper i on no hi ha el paper. Per exemple. No, a veure, la gent que m'ha vingut a mi eren aficionats com jo dels animals, no? I per bé aquella persona del pèndol, doncs li havia anat bé moltes vegades. I jo vaig pensar, doncs ara digue'm, a veure, jo sabia aquell que era. I li vaig dir, ara digue'm tu què és això. I de 3 es va equivocar una o 2 vegades. I per això et dic que ara no tenia estudi ni tenia res. No, però vull dir, una persona... Però és igual, això hi és amb tot el món. Mireu, amb el tema de les corrents d'aigua subterrània que tothom diu, aquestes corrents no són aquestes corrents, vull dir, no són corrents d'aigua subterrània. El que a nosaltres ens fa mal són les línies magnètiques que hi ha al subsol, són unes línies magnètiques. Llavors tothom dirà, però tothom diu que són corrents, la gent
No, els gebiòlegs veuen que se'ls hi mou la varilla, se'ls hi mou el pèndol i et diu que això ho associen amb zaurís que busquen aigua. Però jo, per exemple, he anat amb zaurís molt bons. Zaurís que de 140 pous se n'han fallat 2, vull dir que són molt bons. Llavors hem anat tota una tarda amb ells i hem comprovat, ell m'ensenya les corrents d'aigua, jo ensenyo el que jo sento i entre tots hem arribat a la conclusió que el que jo sento no són corrents d'aigua. Els corrents d'aigua tenen una freqüència molt sutil. No són tan agressives com aquestes línies magnètiques. Aquestes línies magnètiques són molt agressives i no fa poc em vaig trobar unes que són molt més agressives encara. Unes línies magnètiques que vaig descobrir poder fa 2 o 3 mesos i aquestes no es poden apantallar amb res, saps? Vull dir, no es poden apantallar amb res. No, i abans de venir aquí a entrevistar-te, bueno, doncs he volgut que anessis a veure com dormo jo, i m'has dit que ho tinc molt fotut, també. Bueno, sí, com el 90% de les persones. I jo t'he dit, doncs fes-me unes plaques, i tu m'has dit una cosa que m'ha agradat, allò de dir, si no et va bé, em truques i nosaltres tenim unes plaques per apantallar aquesta radiació. Ja et dic que ens hem passat 15 anys. Tenen un cost, perquè s'han de fer uns materials molt especials, en el qual tenen... Perquè si no, imagina't, si tu tens una radiació a casa teu i tu fiques 100 plantes a sobre, tu ho travessarà tot. Vull dir, estem parlant d'una radiació molt, molt forta. Llavors, estem parlant s'ha de fer amb materials molt especials. Però el que sí tenen aquestes plaques és que les pots provar 30 dies. Llavors, tu les proves, si et funcionen bé, si no les tornes a fer temps. Per provar i per la salut, el que faci falta. I va bé a vegades quan no tens el dubte de que no sé si em convenen, no sé si és això, no sé si és aquestes radiacions el que em perjudiquen, doncs la manera és això. Agafes unes plaques, les proves, i en aquell temps ja pots, aquests 30 dies tens per valorar si et val la pena la inversió o no. Vull dir, és una manera clara de certificar si en tu t'interessa o no aquestes plaques. No, doncs jo estic disposat i ja hem quedat entesos. A mi em sembla... Sí, val la pena. No, perquè... a certes edats la salut et cuides tu o no et cuida ningú. De totes. Hi ha una doctora, per exemple, hi ha el que és el Wikidoc, que és la Wikipedia dels metges. Doncs allà hi ha una informació en la qual et diu que la doctora Verónica Casters, que era una doctora, no venia res, simplement va fer una investigació, doncs la doctora Verónica Casters va recopilar 700 casos de tot el món on persones amb càncer terminal, traient-los de la zona geopàtica i posant-los en una zona neta, es van recuperar sense cap mena de tractament. Llavors, és important provar-ho, és un provar en dir, oita, jo tinc aquesta radiació, no la tinc, poso unes plaques i veig el meu cos com els següents dies, com dormo, com em llevo, com em trobo, i pots valorar si t'interessen o no t'interessen, perquè és l'única manera de saber. Mira, la primera experiència que em va demostrar que tenia que fer alguna cosa per solucionar aquest problema va ser amb una noia del meu poble. Tenia esclerosi múltiple i el seu germà m'hi va fer anar. I ella quan em va veure em va dir, lleva't este tio d'aquí, perquè, clar, no ens coneixem tots al poble i quan estàs malalt, quan tens una malaltia, sobretot quan te l'han acabat de diagnosticar, doncs que vingui un bruixot, la gent a vegades es molesta. I, bueno, al final el noi em va dir, queda't, tica, i, bueno, i al final el vam morar, li vam buscar un lloc net. Doncs al cap de 15 dies me la vaig tornar a trobar i jo pensava, ara pla, ara fotrà la cavalleria, no? I em ve de cara i em diu, ostres, gràcies. Diu, hi he notat moltíssim. Vull dir, em va felicitar, era allò. I era una persona incrèdula, que no hi creia, i que tenia una malaltia greu. I que d'aquesta malaltia greu, només posant en un lloc que evités aquesta radiació, el canvi que va trobar va ser importantíssim. I això passa amb tots els problemes de salut. És la causa principal, perquè quan tornes en aquells llocs, no dormir bé, llevar-te cansat, amb dolors musculars, i això fa perquè no et repares bé. No fas la reparació cel·lular i això amb el temps, depenent de la intensitat, temps d'exposició i naturalesa de cada persona, el problema pot ser més greu o més greu. Depèn. Bueno, doncs per la meva part ja en tornem a parlar. Vale, ja en tornem a parlar, sí. Però, bueno, Joan, aquí ens has fet una explicació, sé bastant més del que sabia i provaré per poder-ho rectificar, a més. I tant. I fins aquí, doncs, amb el Joan ens despedim.
molta salut, moltes gràcies i fins ara. Moltes gràcies, Jaume, moltes gràcies a vosaltres. Doncs fins la pròxima. Fins la pròxima. I que vagi molt bé. Gràcies, igualment. Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!